Qui va construir Tebes? La ciutat de 7 portes. Els llibres hi ha noms de reis. Van arrossegar els reis, els blocs de pedra. I Babilònia, tantes vegades destruïda. Qui la reconstruí tantes vegades? En quines cases de la daurada Lima vivien els constructors? On anaren al vespre en deixar llesta la muralla de Xina? Els paletes. La Gran Roma és plena d'arcs de triomf. Qui els va alçar? Sobre qui triomfaren els cèsars? La tan cantada Bizanci tenia només palaus per als qui l'habitaven? Fins i tot a la llegendària Atlàntida, la nit que el mar va morir, aquells que s'ofegaven cridaven als seus esclaus. El que ho ha escrit ja ha caigut. Els superiors diuen a l'exèrcit regna la camaraderia i l'amistat. Si és veritat, ho sabreu a la cuina. En els cors hi ha d'haver el mateix coratge, però en els plats hi ha dos menjars diferents. Quan arriba el moment de desfilar, molts no saben que l'enemic és el que camina al davant. Que la veu que els mana és la veu de l'enemic. I que els que parlen de l'enemic són ells mateixos l'enemic. És voluntari per això, Tercer vers, el dia va a la fi, coma, quart, ja bufa el vent nocturn, ja bufa el vent nocturn, i el cinquè vers d'aquesta primera estrofa és i l'alba no vindrà, i l'alba no vindrà. Ho tenim? Segona estrofa. Vols llegir el primer, sisplau? No us deixeu seduir, no haureu de ressuscitar. El dia va a la fi, tot el dia. Ja bufa el vent nocturn i l'alba no vindrà. Molt bé, primera estrofa, molt bé, gràcies. Els peixets, proclamarien, són muts, com tothom sap. Però callen en llengües diferents. I per aquesta raó no es poden entendre. A cada peixet que durant la guerra matés dos peixets estrangers, enemics, els que callen en una llengua estranya, li posarien una petita condecoració. D'algues marines, i li donarien el títol d'heroi. Com puc menjar i beure si tot allò que menjo ho prenc els que passen fam i el meu got d'aigua manca els que moren de set? En canvi menjo i bec. També m'agradaria de ser savi. Els
Els llibres antics ens diu que és ser savi, mantenir-se allunyat de les lluites del món, passar el temps escàs sense por, defugir la violència i tornar bé per mal, no satisfer el desig i oblidar extingut per saviesa. Però no puc fer res d'això. Certament visc en un temps molt fosc.